La violència és seva, és una violència estructural. I només ens estem mobilitzant a favor dels nostres drets. Llavors, perquè ningú estigui indefensa, perquè ningú estigui indefens, volem generar una plataforma que doni cobertura, que hi hagi un equip jurídic permanent, perquè ningú tingui por per sortir, per manifestar els seus drets, per manifestar-se per els seus drets. Que també volem fer un treball molt important d'informació contra els mitjans, durar un missatge clar. No pot ser que el senyor Felip Puig sigui el que generi el discurs. No. Com us comentava, la violència és la d'ells, no és la nostra. Per totes aquestes raons us animem a que som trofeus. Als col·lectius que no esteu, als col·lectius que us volíeu adherir, estem en construcció i us animem a que us apropeu a aquest espai.